regidor d'Esports, que l'any passat... El Teatre Auditori de Can Palots va acollir aquest dimarts al vespre una nova edició de la Gala dels Millors Esportistes de Canovelles, un acte que vol reconèixer la tasca d'esportistes, clubs, directius, entrenadors i tècnics del municipi. Com ja va passar l'any passat, la gala es va dividir en dos. La primera part per guardonar els esportistes de la base i la segona pels sèniors i veterans. Damaris Lloret, del Natació Granollers, Gerard Fernández, del Canovelles Bàsquet Club, Valeria Parra, del Natació Granollers i Pol Lloret, del Muay Thai Canovelles, es van emportar els guardons en iniciació i promoció. El premi a millor esportista sènior de Canovelles aniria a mans de l'atleta del Club Atletisme Canovelles, Marta Mora, i del patinador, Xavi Aguino. Mora aconseguiria el 2018 el sotscampionat d'Espanya amb el seu nou equip, el Canovelles. Una plata que li agradaria repetir en aquest 2019. Bueno, és difícil. El meu objectiu al final sempre, el meu primer objectiu sempre és gaudir de l'esport, passar-m'ho bé a les estones d'entrenament amb els companys, que això ho tenim garantit, amb la qual cosa després els resultats, pues, bueno, si arriben bé i si no, bueno, estarem contents d'entrenar, d'estar amb els companys, com dic, i de disfrutar de l'esport. Miguel Ángel Fernández, de l'Esparta Fight Club Barcelona, en tecnificació masculina, i Manolo Vázquez, de l'Embol Canovelles, en veterà masculí, s'emportarien la resta de guardons. Mentre que Sarai Alpiste, del Club d'Embol, i Toni Ribas, de l'Adam, van ser escollits millors entrenadors de Canovelles de l'any 2018.